Tot això de les consultes per a la independència de Catalunya o contra la independència de Catalunya, si voteu que no, per mi personalment, és una de les coses més extraordinàries que he vist en tota la meva vida, i no només la vida a Catalunya, sinó la vida a Londres també. O sigui, aquí tenim unes consultes genuïnament, completament democràtiques. És a dir, són fetes per la gent, per a la gent, i no pas per la classe política, per a la gent. I això es nota de seguida amb una sèrie de coses. Primer, la pregunta que pregunten és una pregunta que realment és important, no és sobre cap nimietat. De fet, és una pregunta que és sobre el canvi de les fronteres d'Europa i sobre el futur dels nostres fills, o sigui, poca broma. Segona cosa que mostra que és una cosa genuïnament democràtica és que aquí no hi ha muntatge, no hi ha recursos econòmics, tot es fa voluntàriament. Tercera cosa que ens mostra que són unes consultes absolutament i totalment populars és el fet que tothom pot votar, incloent-hi els que vam néixer fora de Catalunya. I això és una cosa que no ens permeten fer gairebé mai. Pagar els impostos, tot el que vulguis, però votar, i ni molt menys per una cosa realment important com aquesta, això no és normal que puguem votar per aquestes coses. Per tant, la gent pregunta si això és important, els mitjans de comunicació de vegades diuen que no ho és, la classe política per descomptat diu que no són importants. Jo diria que han estat ja importants, les consultes estan sent importants, seran importants en el futur, i la consulta de Barcelona serà extraordinàriament important. Barcelona, com sabeu, és la ciutat més de moda de tota Europa, una de les ciutats més conegudes de tot el planeta, una de les ciutats europees, i una consulta sobre la independència per Catalunya a Barcelona serà la bomba. Serà molt interessant veure què passa, la veritat. Així que endavant amb les consultes, sumem esforços i així decidirem.